Doncs la vida després del centre és com una sobredosis de realitat per ells, no? Ells estan en un centre on saben que si s'escapen sempre poden tornar, perquè la llei així ho marca, i el dia que fan 18+1 i els hi obren la porta i els hi diuen ja podeu marxar, xoquen amb la realitat, que és que no tenen res. Llavors hi ha una part de que els xavals de cop diuen hòstia, això és veritat, i que les facilitats que haurien de tenir no les tenen. I no som conscients, ni la llei és conscient, ni nosaltres, de que són joves, de que no són adults, encara que per edat ho siguin, i han d'entomar una situació que amb 30 i 40 anys seria complicada, doncs amb 18, i sense un suport ni familiar, ni social, ni d'amistats, doncs poden assumir. El problema es la lluvia y el frío también. No tienen la manta no tienen la casa, no tienen cocina para comer, no tienen dinero para comprar ropa y todo para duchar también. Solo buscar qué comer y ya está, no pensar ni de ropa ni nada. Solo qué comer para vivir. O sigui, nosaltres podem imaginar-nos-ho, podem ser molt empàtics, però no vivim aquesta realitat. Nosaltres amb 13 i 14 anys no ens jugarem mai la vida per anar enlloc. Com a molt farem el capullo i ens jugarem sortir aquell cap de setmana. Llavors, jugar-se la vida és molt fort i les conseqüències de viure al carrer per a un nen de 18 anys és molt fort. ¿Cómo te vas a arreglar tus papeles si estás en la calle? ¿Cómo te vas a buscar un trabajo, un curso, estás en la calle, sin comer, sin dónde te vas a dormir? Un xaval ens deia, jo a la nit no dormo, perquè estic pendent que ningú em robi, perquè estic al carrer. Llavors me demanes que a les 9 del matí me'n vagi a estar 4 hores fent un curs, quan jo estic mort de son. Él tiene un problema pequeño, salir a la calle, no quieren ayudar. Porque hay mucha gente, muchos menores. Claro, tengo un problema pequeño, ya salir a la calle. Porque no pensar en la calle es muy difícil. Porque ellos tienen de dónde dormir, y si hasta tú tienes problemas, y ya está sale. Molts surten dels centres ja sense un permís de residència, perquè des dels mateixos centres no se'ls ha pogut tramitar aquesta documentació, perquè arriben en un temps que els centres justifiquen que és límit i que per tant no els hi dona temps. Això s'hi suma una poca voluntat també de resoldre aquesta situació i alhora no tenen un permís de treball. Per tant, les dues necessitats bàsiques que detectem és ocupació i habitatge. Hi ha molts temes burocràtics que dificulten molt la feina i que a més és com una lluita constant i inclús frustració a nivell professional. Per exemple, recursos. O sigui, hi ha, a part de tot el tema residencial, que tu estàs fent un itinerari amb un jove, tens un jove aquí, et comença i tu fas un treball amb ell, crees un vincle, i a part de la formació de si sap més o menys idioma o tal, tu fas que faci petits avenços a nivell personal. Poder és un nano que et venia amb addicció i de cop i volta no. Poder és un noi que era molt introvertit i de cop i volta es deixa anar. I de cop i volta poder et marxa i se'n va a un altre centre. Llavors, costa molt que tinguin una continuïtat i que tu li puguis fer un pla de futur perquè de cop i volta l'itinerari es trenca. O perquè ha fet 18 anys i es queda al carrer, o no t'ajuda, o perquè és menor i de cop i volta el canvien de centre i de població, o perquè simplement la societat dius no, és que aquest any no tens lloc. Sí, bueno, he hecho un curso de PRT de camarero, lo he estudiado más de 3 meses
Después me salieron prácticas de un mes y lo he hecho, y lo ha salido súper bien. Y tampoco no puedo trabajar porque papeles no les da de trabajar. Ellos me quieren trabajo con ellos, pero no puedo por los papeles. Ells venen de pas de molts llocs i bueno, això és com... I venia moltes vegades rebotits, no? Perquè la realitat que els hi expliquen que serà no és aquesta. Llavors, que arribar aquí, m'han dit que estic en un centre, que després tindré una ajuda i a més tindré un pis. No hi ha ni ajuda ni hi ha pis, no? Vaig a una casa allà enmig, que no sé què, i ells ho veuen com un fracàs. Llavors, tornar a restablir aquesta confiança, intentar que vegin l'estar d'aquí com un impàs, no? Per poder crear vincles, confiança, i treballar molt a través d'això, no? Del vincle, de la confiança, de l'acompanyament. Nosaltres treballem també moltíssim l'autonomia pel fet d'aprofitar aquest impàs al màxim. És a dir, aquestes persones hauran de sortir d'aquí sabent com, per exemple, demanar hora al CAP, com anar a la Generalitat a entregar uns documents o qualsevol història així. Doncs nosaltres des d'aquí intentem preparar-los pel que realment és tot el tema de tràmits i gestió que s'hauran de trobar de cares un cop no tinguin el nostre suport. S'hauria de sensibilitzar la societat, s'hauria de no criminalitzar aquests xavals i que hi haguessin una política social basada en la inclusió i no en una llei d'estrangeria que és discriminatòria i que si tu amb 18 anys saltes, jo què sé, robes un bitllet d'autobús, doncs et caurà una multa administrativa i que si aquests xavals amb 18 anys roben un bitllet d'autobús, doncs se'ls acaben les possibilitats de poder treballar aquí.